Si ets devots a favor i tots si vots en contra. Queda aprovat. El camí fins a aquesta aprovació ha estat llarg i polèmic. Avui PP, Vox i Més per Mallorca han unit els seus vots per motius diferents, per dir no al patrocini del Real Mallorca. Venen vostès a fer un discurs infantil, on intenten fer veure que el vot en contra de donar dos bes al senyor Sàrver és anar en contra del Real Mallorca. I això demostra que vostès estan desconnectats dels mallorquins, però també de tots els mallorquinistes. El PSOE y todos los que dan apoyo a estos puntos quieren politizar el deporte. I en base a una quantitat prefixada de la qual desconeixem absolutament ni com ni per quin motius estàs fixada i que sí o sí, peti qui peti, serà suplementada o no, però serà suplementada per altres institucions per arribar a la quantitat pactada i prefixada. Mentrestant, els socialistes que defensen el projecte... Utilitzant els clubs com els grans altaveus locals i exteriors de lo que són la nostra cultura, el nostre patrimoni, el nostre producte local. Han trobat en Ciutadans un aliat. Ha estat el nostre partit el que ha intervingut per garantir la seguretat jurídica necessària i desembossar el xantatge institucional d'un dels seus socis. Però el partit taronja ha pagat el seu particular peatge. Les cares de la portaveu Beatriz Caminha, crítica amb la postura de la formació, denotaven el seu malestar. Finalment ha abandonat el ple per evitar la votació. El PI ja havia anunciat també el seu vot positiu després de comprovar que el Real Mallorca havia desistit del patrocini turístic aprovat prèviament. Un compromís que el popular Llorenç Galmés ha posat en dubte, cosa que ha provocat un altre dels moments calents de la sessió. Si realment aquesta institució té o no la carta del Real Mallorca. Jo l'he vist, si no, no hauria canviat d'opinió. Els que han faltat a la seva paraula són els que varen, després de 10 hores de reunió, varen firmar un acord on se mantindria el compromís amb Mallorca i avui han votat en contra. I enmig, Unides Podem com a element pacificador del pacte d'esquerres. Des d'aquest punt seguirem fent feina, feina constructiva, feina en positiu, com fet tots aquests anys. La propera passa serà treure a exposició pública les dues modificacions de crèdit finançades pels romanents de la institució i publicar les bases de la convocatòria abans de final d'any. ...de comunitats autònomes i a molts ajuntaments que en aquest moment s'estan donant suport